Manuel Fenosa et convida a veure aquest programa. Tres germans de Girona, en Joan, en Josep i en Jordi Roca, tenen el millor restaurant del món. Però en aquesta història d'èxit hi ha una persona que és clau, Montserrat Fontaner, la seva mare, la dona que els va ensenyar a cuinar i moltes més coses. Avui sóc el convidat de la mare més feliç del món. Montserrat. Hola. Bon dia. Albert, què tal? Què tal? Molt benvingut. Moltes gràcies. Un honor tenir-te aquí, eh? Home, a mi sí que em fa il·lusió. Un home guapo com tu, tenir la Can Roca, això és algo, eh? Qui li havia de dir, eh? Qui m'ho havia de dir? Que el seu fill fos el millor cuiner del món. Bueno, això i que tu fossis aquí, una cosa i l'altra. Home, em sembla que té més mèrit una cosa que l'altra. Bueno, però una ve de l'altra, eh? Quants anys fa que cuina vostè? Quants anys fa que cuino? En aquesta casa exactament 46. Però jo en restaurants de l'edat de 13 anys. Que anava els dissabtes a servir. Això sí que té mèrit. I després em pots treballar. I gràcies a Déu tinc salut per encara poder-ho fer. Eh? O sigui que... Quants anys té vostè? Som molt afortunada. 77, els vaig fer la setmana passada. Mira que bé, felicitats. Mira que bé. No. Felicitats. Són dels 16, eh, això. Vostè viu a dalt? Sí, jo visc a cada... Jo em quedaré a dormir avui, eh? Sí, i tant, ja tinc llit per tu, eh? No pateixis. Sí, ja té llit? Sí, va. jo tinc llit. Vinga. Tenim llits a aquesta casa. It ain't no use to sit and wonder why, babe. La feina i la família. Aquesta és la vida de Montserrat Fontaner. Tot junt i tot barrejat, fins al punt que viu al pis de dalt del bar. Per ella tot és el mateix, Can Roca, i només a 200 metres del millor restaurant del món. Tinc ganes de saber com ha viscut el triomf dels seus fills. A través dels ulls d'una mare, les coses sempre es veuen d'una altra manera. No passa que a vegades, quan se'n va a dormir, pensa... Com pot ser que el millor restaurant del món sigui el dels meus fills? Sí, això ho penso, i penso, però això pot ser veritat. No pot ser que n'hi ha un altre que és millor que aquest. Perquè, a veure, el món és molt món, eh? Suposo que hi ha moltíssims restaurants al món. Clar. Si l'han triat, serà per algú, jo no hi entenc amb això, eh? Però, bueno, si ho diuen, serà això. Una dona com vostè, que ha treballat tota la vida, sense destacar mai, quan ara veu que els seus fills estan a dalt de tot, què pensa? Ui, jo em quedo allà mateix on soc, mira, amb el mateix sofà, amb el mateix llit, amb el mateix pis i amb la mateixa cuina petita i gran, o sigui que... Vostè sempre diu una cosa, no cal tant. No cal tant de què? No, de tot, a veure, és viure i ja està, viure. El millor possible, sense voler arribar a dalt de tot, que les caigudes són molt dolentes. I en conec moltes, eh, o sigui que... La fa patir, que estiguin a dalt de tot, ells? Sí. Sí, me fa patir, perquè ja, siguent a segon, tenien pressió, els demanaven aquí, allà, més cap allà. I aquests meus fills són, no vull dir nobles o com ho digui, els hi costa molt bé de dir que no. Ells ho volen fer tot, jo ho entenc. Però ara els he dit, comenceu a aprendre a dir que no, sisplau, que em feu patir molt. A part de quan ets a dalt de tot, ets a dalt de tot, eh? Només et queda baixar, sí? Esperem. Quin és el moment que l'ha emocionat més de totes aquestes setmanes?
de totes aquestes setmanes, el moment que varen arribar els tres de Londres, allà que tothom els esperava, tots els periodistes, i a mi m'agafen tots tres per al cony, no sé si has vist alguna foto. Dic, bueno, que m'escanyareu, eh? Però bueno, va ser el més emocionant. Bueno, ja veus, jo no sé si plorava, si reia, no sé què feia, no me'n recordo ara mateix, però va ser increïble. I tota la gentada que hi havia que els esperava, els amics d'en Josep, gent de Girona, de gent del barri, bueno, és que tot davant del celler era tota una festa, era tota una festa immensa. La mare més feliç del món. La mare més feliç del món. Posem-ho així. Potser n'hi ha de més felices, eh? A veure. Tampoc vull ser la més feliç del món. Però ja ho soc, eh? Sincerament, sí. Estic molt contenta. Tot el personal del celler dina cada dia a Can Roca. La Montserrat els alimenta, els renta la roba i es preocupa per ells. Diu que són els seus altres fills. El segon torn és amb en Joan, en Jordi i en Josep, els seus fills de veritat. Hey. Què tal? Com estàs? Com estàs, Jordi? Benvingut. Moltes gràcies. Què tal, Josep? Ja va molt bé. Veig que ja vas amb el vi, tu, eh? Home, sí, aquí a la cuina no en tenen de vi, eh? Només una mica per guisar i prou, eh? Què? Ja veieu que teniu avui per dinar, eh? Macarrons, verdura... No, mongetes, això, mongetes. Mongetes. Aquí és self-service, això, com funciona? Això és un self-service, sí. Sí, això és un self-service, sí? Sempre, eh? Aquí és self-service. Això és com una fabada asturiana, però és catalana, aquesta, eh? Amb el seu permís, Montserrat, ja em serviré, també. Sí, tot, teu, el que tu vulguis. Tu mateix. I aquí hi ha vedella amb bolets, eh? Jo crec que aniré a tot. Quin és el plat que sempre ha fet més bé la mare? No sé, no et sabria dir només una cosa bona. No. L'arròs. L'arròs? M'encanta, bueno, a mi m'encanta. Bueno, no, i els guisats, els peus de porc amb naps, el bacallà amb xamfaina... Bueno, tot el que es feia abans, a veure... Jo l'apreto, eh? Jo sí. L'apretes per fer què? Quan arriba aquí, ho prova aquí. Quin vi has posat avui? L'has canviat. Això per què ho has fet? Això altre per què? O sigui que ens passa un examen, eh? Aquest és el dia a dia dels germans Roca. Abans de rebre clients que fa més d'un any que esperen per dinar al celler, ells mengen a peu dret amb la mare. Can Roca és el bar que els ha vist créixer, fins que un dia, l'any 1986, els fills van decidir obrir el seu propi restaurant. I nosaltres volíem fer la nostra, però també sabíem que si ens ficàvem aquí, no sé si ens haguéssim entès, però no, bé. No, perquè jo he hagut de fer el meu, clar. Jo he hagut de fer el meu, no, ells volien el seu, llavors jo te me n'anava. Haguéssim tingut un conflicte, llavors. Va. Havent fet el nostre propi restaurant, que ha funcionat paral·lelament a aquest, però la cuina, són cuines diferents. Clar. Són cuines que... Era la manera de no xocar, no? Clar. Llavors, sobretot, nosaltres, la idea en aquell moment va ser no féssim malbé això que ja funciona. Uh-huh. I si ens hem d'estrenar, ens estrenarem nosaltres solets. Ara diu que hi ha una cosa que la fa patir, que és que esteu massa dalt de tot. Encara pateix perquè ara només ens queda caure, no, home? Clar, només ens ho podem fotre i ja està. Clar, quan ara hem de saber arribar a baix. Quan s'és a dalt de tot... Ara hem de saber arribar a baix. A poc, eh? Sisplau, no baixeu de cop, que això pot ser terrible. No, eh? No, realment la situació ha canviat, i ha canviat perquè hem observat el canvi amb la gent.
del que és tindre el reconeixement, sentir-te número 1. I veure aquesta diferència amb la societat, que només vol números uns, fa pensar, fa patir, fa reflexionar sobre el que representa l'èxit, sobre el que vol la societat, com viu la societat i com es mou també l'èxit, com sedueix i com es crema, no? Perquè us he d'imaginar a tots corrent per aquí a la cuina, diguem, de petits. O... Per aquí. Per aquí. Aquí posaven dos cadires, una del nord, una del sud, i la pilota era una xapa de cervesa, que entra clients pel mig. Sí, sí, anàvem regatejant clients com si fossin contraris. Sí, però els clients també s'ho pensaven bé, els clients. Oh, però en Josep m'havia fet, amb els clients. En Josep, el seu pare, li deia, Josep, aquella taula, quina? Uf, amb un crit dels seus, aquella que no ho veus? Per fer-ne més avies, és que feia, posava patinets. Servia els clients en patins. La nostra infància ha estat molt a l'entorn del restaurant, d'aquesta manera de viure, d'aquest espai en el que estem ara, de la cuina, fèiem els deures aquí, en aquesta punta de la barra, amb una taula aquí, veiem la tele on ara mateix està. I per tant, tot això tenia un caire molt diferent, probablement, el que era una, diguem-ne, una relació familiar normal, habitual, clar. No? I per tant, no sé com descriure-ho, era bastant peculiar, no? Als 12 anys vaig fer les jaquetes a Cal Oriol Carbó, que era l'única casa que havia de roba de treball. Una jaqueta de cuina com aquesta, però amb 12 anys? Sí, sí, amb la butxaqueta aquí, amb el boli i la llibreta, feia les comandes. I tu, Jordi, vas arribar més tard i vas veure que ja ho tenien muntat així, diguem. No? Exactament. En Joan ja era cuiner, en Pitu ja era cambrer, jo no sabia ben bé què. Però mai vaig deixar d'ajudar primer la mare, llavors vaig estar a la sala de cambrer amb en Pitu. No em va acabar d'agradar, vaig ficar a la cuina i em vaig trobar millor que l'esposa. Us ha quedat gravada alguna cosa que us haguessin dit els pares de petit o una frase que sempre us repetien? Treballa. Jordi, què penses fer, tu? Tu què penses fer, eh? Si jo sé, jo només me'l va dir una vegada. Jo no he sigut futbolista perquè tu em vas fer treballar. No és com la treballa funciona per tot, em sembla. I tant, sí com ho va dir, sí. Jo recordo molt l'àvia Angeleta que em deia, però escolta'm, vols dir fer de cuiner? Però allà al banc estan molt bé, perquè tenen aire condicionat. Els volia fer anar tots a treballar. Vols dir que no seria millor que anessis a treballar en un banc? It's a long and a dusty road, a hard and a heavy load, and the folks that I meet ain't always kind. Some are bad, some are good, some have done the best they could. And some have tried to ease my trouble. Aquest vespre estem convidats a sopar al millor restaurant del món. Portaré la Montserrat al celler de Can Roca amb permís d'en Josep, el pare de família. Es van casar el 1963 i ara acaben de celebrar les noces d'or. Quan van obrir aquest negoci, el 1967, va deixar la feina de conductor d'autobús per posar-se darrere la barra. Li diuen el jefe? Sí, li diuen el jefe, però no mando. Això no s'ho creu ningú. Jo sí que m'ho crec. Home, perquè si no, perquè li diuen al jefe? No sé, el jefe, però me manden a mi. Dic, jo vaig sentir que el jefe mandava, però els treballadors me manden a mi. Quants anys té vostè, jefe? No gaires. No gaires? No. Quants? No sé. 80. 80? Déu-n'hi-do. I encara està cada dia al peu del canó? Bueno, estic i no estic, eh? Quina hora es lleva? Jo a les 6. A les 6 del matí? Sí. I baixa aquí, de seguida? Sí. Perquè aquí fan esmorzars, també. Sí, que llavors tinc aquell altre noi que està aquí, Narcís, que ell està aquí a la barra fent els cafès o el que sigui. I vostè on està? Jo estic aquí a la cuina, bueno, ajudar-li a fer els bocadillos i això. Els hi dona algun consell, als seus fills, vostè? Bueno, ja no puc, perquè ja saben més ells que jo, ja. Jo abans sempre els deia, suai, suai, eh? Suai, suai, eh? Suai, suai, què vol dir? Sí, bueno, que no s'esveressin massa. I, bueno, tu... I es van esperar, eh? Es van esperar. I al final els deia una cosa, i al final veia que no, que tenien raó. I dic, bueno, tu, tireu endavant. Tireu endavant, sí. Com va anar la festa dels 50 anys de casats? Ah, molt bé. Molt bé.
I què, van fer alguna cosa especial? Sí, em van fer a mi especial, nosaltres dos. Jo m'agraden molt les sardanes. Abans ballava moltes, però ara ja no puc ni ballar ni res. I no sé, les joves, escolta, ja que se'ls va ocórrer, van llogar a l'orquestra. Van fer l'aperitiu, i quan vaig arribar músics allà, i escolta, i es foten a tocar una sardana. Diu, però què passa aquí? I bueno, va començar la gent a ballar, i jo feia 30 anys que no m'havia atrevit a ballar sardana. I bueno, vaig ballar quatre, allà. Ah, molt bé. Però hòstia, dic, quina diferència. Abans amb mare, abans jo de soltar, i ja els peus, no. Ah, jo els vull veure ballant sardanes, eh? Home, i tant. Demà sí, sí. Podem anar a ballar sardanes. Sí, sí, malament l'any, tu. Dolça besada, de gust que se llava. Punt i principi de viure sense tu. Jo no sabia que també m'adonaries manuals de geografia sent dilluns sols un dibuix. Jo que sabia... La... Va, demà fa sol tot el dia, eh? Podrem anar a ballar sardanes. Ah, en parlarem d'això. Quin temps li agrada més? A veure, jo per mi l'hivern. L'hivern, sí? L'estiu. Quan era jove m'encantava l'estiu. Quan podíem anar a la platja, que era poc. Ara la cuina les passem. Clar. Per les cuines l'estiu és horrorós. La Montserrat forma part d'una generació de dones nascudes amb la Guerra Civil que no han fet més que treballar i estimar, donar més que rebre i pensar més en els altres que en elles mateixes. Escolta, devia ser un esdeveniment a Sant Martí de Llémena que l'any 36 naixessin dues bessones, vostè i la seva germana. Oi tant. Sí, això li pregunteu al meu home. Per què? Perquè li diuen, com us vau conèixer? Diu, jo la vaig anar a conèixer quan va néixer. I ell se'n recorda que la seva mare el va portar a una casa i va veure dues nenes. Que ell devia tenir 3 o 4 anys. 3 anys i mig. Però se'n recorda, eh? Se'n recorda molt bé, sí. 3 anys i mig ens portem. I una d'aquelles nenes que naixia, sí, després ha sigut la seva dona. Una era aquesta. Com recorda aquells anys de postguerra? Bueno, dit-ho la nostra manera, també érem feliços. Bueno, feliços, a veure, nosaltres no havia tingut a la vida una nina, jo, eh? Perquè allà els Reis, no sé si n'hi havia, i jugava amb res, amb un tros de plat trencat, ja jugàvem. Vostè va poder estudiar? A veure, jo vaig anar al col·legi fins... No havia fet encara els 14 anys. No ens deixaven el català ni pensar-hi. Ens enviaven les mestres de Castella. Castellanes. I els mestres igual. Allà, aquell temps, jo recordo, venia la parella de la Guàrdia Civil. Si hi havia nous, la truita era per ells. Per favor. Per Pasqua venia el capellà a posar la benedicció i emportar-se'n els ous que teníem, en vez de donar-nos-los per menjar. Això ho recordo tant. És creient, vostè? Creu en Déu? Mira, jo vaig passar tanta por de petita escoltant els capellans, perquè em varen passar molta, la meva germana bessona i jo. Les altres dues ja eren més grans i potser no en passaven tanta. Però nosaltres anant a missa i escoltant els capellans predicar que si el cel, que si l'infern, que si el purgatori, vam passar molta por. Sé que arribàvem a casa tots dos, ens abraçàvem i no sabíem com adormir-nos de por que teníem. Eh? Del que havien dit els capellans. Esclar. I ara penso, Déu meu, a veure, sóc catòlica. Sí, no sé quin sí donar-te, sincerament. Mm-hmm. I ara penso, per què ens feien passar tanta por? Per què ens ho feien passar tan malament? No era just? Quina vida tan diferent, la seva, la de la seva generació, la de la generació dels seus fills. Però amb la dels fills, i, bueno, la dels fills ja va ser molt diferent, no me'n faltaria. I ara veig la dels nets, que encara és més diferent. O sigui, són tres generacions que han anat passant per millor fins ara. Esperem que sigui d'aquí endavant. Una persona com vostè, que ha treballat tota la vida tant, ara no seria el moment de disfrutar? Bueno, jo ja disfruto de lo meu. Treballant? Clar, si és lo meu no es fa res més.
Això m'ho va preguntar el metge, perquè ja t'he dit que anava a passar la ITV d'entrant en tant al trueta. Sí, ben fet. I me diu, el doctor me diu, encara està a la cuina? Dic, escolti, què farien els fogons sense veure'm a mi? I me se va quedar mirant amb una cara que... Aquest cap de setmana és un viatge en el temps. Hem dinat els plats que la Montserrat cuina des dels anys 60 i ara farem un sopar del segle XXII. Aquesta nit tenim taula per dos al millor restaurant del món. Montserrat. Carai. Hola. Carai, que guapa. No, tu t'admetes posar molt guapo, eh? Que guapa. Es nota que ens han invitat. Ni que anéssim a casament, eh? A casament no hi anem, eh? Soparem bé, avui? Espero. Jo no ho sé, eh? Però hi anirem, sí. Anirem a mirar-ho. I tant, oh, que i sí. I tant, que soparem bé. Va. I si no, amb la companyia ja en farem prou. Exacte. A més a més, el sopar que sigui bo. El celler és només a 200 metres de Can Roca. 5 minuts a peu, però tot un món entremig. Tinc molta curiositat per com anirà aquest sopar. La Montserrat ha tastat plats dels seus fills, però mai hi ha menjat tot un menú. Avui serà el seu primer dia. Vinga. Què és aquesta porta? Déu-n'hi-do, eh? Bueno, Albert, ja veus. Ja veus el menjador que tenim aquí. El menjador que tenen aquests nois, eh? No sé si t'has fixat amb les tres roques que hi ha aquí al mig, perquè la primera sorpresa vaig ser jo, quan vaig veure la taula, dic, i què hi fan aquestes roques aquí al mig, aquestes pedres? Diu, són tres roques. Dic, ah, molt bé. Una de gran, una mitjana i una de petita. Els tres roques? Una per cada un. Els tres fills? Sí. Déu-n'hi-do, això és maco, eh? Sí, i saps què més me va espantar quan posaven aquests vidres? Per què? Pensava qui fregarà aquests vidres. Com es neteja, això? Si a vostè li preocupava, qui netejaria, això? Clar, dic, però qui arribarà aquí dalt a netejar els vidres? Doncs avui arriba. Sí, avui arriba. Ja ho sé, clar que avui arriba, però bueno. Clar, és que és un altre estil de decoració de casa seva, no? No, i tant, les meves finestres s'obren, ens freguen el vidre i ja està, però això... Li agrada la decoració? Sí. Al principi, quan veia tanta fusta, dic, mare meva, fills de Déu, dic, però com ho pagarem tot això? La meva preocupació sempre ha sigut aquesta. O sigui, quan ho va veure, els hi va fer dos comentaris. Com ho pagarem això i qui ho netejarà? Qui ho netejarà? Els hi ha dit que li agradava o encara no els hi ha dit? Sí, ja ho saben, no, ja ho saben. Això ja ho saben, eh? Sí, només faltaria. Lo bo ja se sap. Lo bo no cal dir-ho. Comencem la 9 i la 10. Porta pebre blanc, eh? Let's delay our misery. Gràcies, Alfons. Bueno, això és el món, eh? La idea és fer un viatge per als llocs, els darrers llocs on hem estat. Aquest és Mèxic, que és sembla una tomata, però és el bocat, que dins hi ha grana de tomata, a fora hi ha aigua de tomata i un brot de cilantre i la Xina. Salut, eh?
Mare meva, quin xicó que fem avui, eh? Avui és festa major, això, eh? Com s'explica aquest noi, eh? Sí. Oh, és fill seu, eh? Diu que hi ha aigua de tomàquet per fora. Com es posa l'aigua per fora, a veure? És que ja no ho entenc. Pètals de flor de figa de moro. Qui t'ho havia de dir, que et menjaries això? Aquest té una textura avellotada, curiosa. Que no. No, que no. Oh, és que passa així. No, quina imaginació que teniu. No. Què feu? Bueno, és un brioix a la vora amb tòfona d'estiu. Oh. Aquest sí que és bo, eh? Aquest és el que li ha agradat més fins ara. S'ha notat, no? Sí. El millor, fins ara. Què vols dir, que el d'abans no t'ha agradat? Sí. Ah. Per favor. Bueno. Ara ja sabeu que jo dic el que penso, ho sento. Però el moment de posar-me, he pensat... Aquest sí que aquest és... Sí, és bueno. Aquest és molt bo. Bueno. Els altres també. No t'enfadis, no t'enfadis, eh? Aquí, si fos a casa, saps què faria? Què faria? Que em xucaria, pa. Doncs jo no sóc a casa i anava a fer-ho. Sí? No em dirà per res, no, en Joan? No. On the fire, and it burns like me for you. Tomorrow comes with one day... Espàrrecs, eh? També tenim espàrrecs blancs, ara. La temporada ja hem fet una comtessa d'espàrrecs. Say goodbye, darling, please. Està bo? Home, aquest gest ho val tot, eh? Sí. Nen, que està boníssim. Sembla que li faig por, eh? Tampoc li diré que no. No, és que no em puc dir que no, perquè està... Li fa més por vostè que el crític número 1 del món, eh? No. I tant. Break out, don't come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Això, Joan, me recorda la meva sopa de peix. Home, on tu et penses que vaig aprendre a cuinar, jo? Esperi, que l'ajudo a baixar. No, no, jo puc. Sí? Sí. Perquè porto... Perquè porto talons, eh? Si no, potser no. Molt bé. Xavi, adéu. Bueno, vagi bé. Fins demà. Vagi bé. Ha anat bé? Ha sopat molt bé, sí. Bé? Ha anat molt bé. Bueno, em quedo una estona aquí fora, t'espero, eh? Adéu, Maria, adéu, Xavi. Adéu, Javito. Vale, atenció, 6 degustació, 3 per en Xavi i 3 per en Garrí. Vale, comencem a agafar per aquí. Aquesta és la porta secreta per pujar a casa. I aquí ja puges cap a casa? Sí. La Montserrat se n'ha anat a dormir i jo em quedo amb en Joan a fer l'última copa. Igual que els seus pares, ell també viu a sobre el restaurant. Ha repetit el mateix esquema familiar i la innovació l'ha deixat per la cuina. El novembre del 2007 vam venir aquí. Ens vam instal·lar d'un migdia a una nit. És a dir, al migdia vam donar el servei a l'antic local, allà al costat dels pares, sí. I a la nit vam donar a sopar aquí. No volíem fer inauguració, no volíem fer festa, no en sabem, ens feia por deixar-nos algú, era molt complicat. I vam dir, saps què, no diguem res a ningú. Fem un canvi
algú va escriure a la Gironina, treballant, i per tant, doncs, vam fer realitat el nostre somni d'una manera molt discreta, però amb molta il·lusió, no? I realment això va ser un punt d'inflexió importantíssim. Com ets, tu? Hòstia. No ho sé. Soc bastant introvertit, bastant tímid, perseverant. La meva dona diu que molt poc simpàtic. A mi no gaire carinyós, diu. Però bé, sobretot el que sí soc és un paio amb molta sort, no? Molt afortunat. Sembles una persona tranquil·la, però tot aquest estrès, tota aquesta pressió, d'alguna manera el deus haver de treure de sobre. Com surt aquesta pressió? O per on et surt? Jo crec que la porto incorporada, és a dir, la incorporem a dins gairebé sense donar-nos-en massa, sense que tampoc es noti, probablement és una motxilla que no es veu, però la porto, és a dir, no, tampoc tinc necessitat de treure-la, eh? Jo això ho filtro, o sigui, acabes filtrant. Però fas esport, per exemple, hi ha alguna cosa? Faig una estoneta de bicicleta cada matí, quan deixo la Marina al col·le, agafo una bicicleta que està aquí darrere de les màquines d'aire condicionat, dono una volta, vaig fins al carrer Santa Clara, pujo pel Pont de Pedra, baixo per Ciutadans i torno fins aquí. Són 20 minuts, mitja horeta. Es pot ser el número 1 i no despertar enveges? No ho sé. Això no ho sabem. Ens agradaria que fos així. Tothom sap que tot el que tenim ens ho hem guanyat treballant moltíssim, moltíssim, amb molt esforç. Quin és el missatge que t'ha donat el Ferran Adrià? El tanto que ara et vindran míssils, no? El tanto, no? Però ell d'alguna manera també em deia, fixa't en tot el que ens ha passat a nosaltres, que és exactament el que us passarà a vosaltres, no? Que, és a dir, com vulguem dir, fixa't bé en aquests darrers anys, no? Que hi ha hagut coses, però també hi ha hagut moments complicats, sí, sí. No? Escolta'm, seria més difícil si el Ferran Adrià tingués el bulli obert, que hagués perdut el número 1 i que el tinguéssiu vosaltres? Probablement sí, no? Probablement sí. Seria molt complicat, perquè... Home, perquè... probablement no seria just, no?, que nosaltres fóssim el número 1 siguin bastant ells oberts, perquè realment és un fenomen curiosíssim i potentíssim, no?, que hem tingut la sort de viure'l molt a prop, no? El celler de Can Roc és el bulli? S'assembla al bulli? No, jo crec que no. Hi ha fils, hi ha línies en comú, hi ha l'inconformisme, hi ha un compromís amb la creativitat, hi ha una sèrie de coses que estan entroncades i que van en la mateixa direcció. Però jo crec que són restaurants diferents. I això és lo maco, i això és lo gran que ha passat en aquest país, que dos restaurants tan propers, connectats i que s'assemblen amb certes coses, però alhora tan diferents, puguin arribar a convèncer a la gran crítica gastronòmica del món. No? I això és extraordinari, certament. Puguin arribar a convèncer també a la teva mare. Bueno, això ja... Això ja... Tu l'has vist, avui? Riu-te'n de tots els crítics gastronòmics que passen per aquí, eh? Riu-te'n de tots, eh? La meva mare... no, li ha agradat, que sí. Ha disfrutat molt, eh? Sí, sí, sí. I m'he atrevit a fer-li avui coses a la meva mare, sí. I sabent que ella té el cap obert i el cor obert, sobretot, i ganes de provar, i curiositat per provar, m'he atrevit a fer-vos a plats que probablement no els hagués fet si hagués vingut amb el meu pare. I, per tant, ha estat una experiència interessantíssima també per mi, perquè no, hi ha coses que no les havia provat mai. Avui he menjat coses que no les havia provat mai. Llavors, veure que li agradava ha estat també molt plaent. I això és extraordinari. Que bonic era quan deia, home, però si això és la meva sopa. Sí. Sí, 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 clar, clar. I poder jo no en soc del tot conscient de que ho és, però clar, llavors quan t'ho diu, home, i tant. Clar, clar. Te penses que ho he pres. Sí, no, està bé, està bé. I després? Hi ha la possibilitat que un dia diguis, mira, tanco el celler i agafo Can Roca jo.
i torno a fer menús de 10 euros i s'ha acabat estrelles i números 3, 2, 1... Vols saber que alguna vegada ho he pensat? Això la meva mare no ho sap. Alguna vegada ho he pensat. Yes, I understand that every life must end. As we sit along, I know someday we must go. Oh, I'm a lucky man to count on both hands the ones I love. Some folks just have one, you know, others they've got none. Oh. Stay with me, oh, let's just breathe. Bon dia, Montserrat. Bon dia, Albert. Què tal? Ja està cuinant? Estic tallant per cuinar, sí. Estic tallant el calamar a la romana. Calamars a la romana per dinar? Calamars a la romana per dinar. Però n'hi ha molt aquí, no? Home, això és per tota la família, eh? Avui venen tots? Tots. És molt difícil tenir tota la família a dinar aquí a casa meva, eh? I jo estic molt feliç el dia que els tinc a tots. Per tant, tota la família vol dir fills, les joves... Totes les joves, els fills, els nets... Ha convençut el jefe per anar a sardanes? A veure, per anar a sardanes sí. Ballar-les, no ho sé. Però jo crec que al final sí. Però sí? L'has convençut tu, eh? Jo? Sí. No, jo només li vaig dir. Ah, sí, clar. Però li van sempre dir molt bé, perquè jo quan li he dit... Ha dormit vostè? Jo sí, però la música no me deixava dormir. Que era festa major, home. Oi, sí, però quina festa major, mare meva. I aquesta música, com diu el jefe, i pom, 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 pom. Això és horrible, eh? Això és pel jovent que no sap ballar. Quan ballàvem nosaltres... La música no feia tant mal de cap. O nosaltres érem joves i no la sentíem, eh? Això també ho fa. Però era una altra manera de ballar que no la d'ara. Ara anem a ballar sardanes, va. Anem a la nevera i quan tornem, quan torni, acabarem de fer el calamar i l'arròs i el que calgui. Un altre viatge en el temps. En Josep i la Montserrat m'expliquen que la seva primera cita van anar a ballar sardanes a Banyoles. Ara, 50 anys més tard, anem a l'aplec de la sardana d'anglès. Avui tornaran a ballar, o com a mínim la Montserrat vol intentar-ho. Ara sí que ballaran, no? Sí. Si no saltem, Josep, ballarem, què diu? Ballarem. Si no saltem, no saltem, però ballarem. Molt complicat, home, això. Home, hem vingut per ballar, papa, a veure. No li diguis a l'Albert ara que no, eh? I en sèrio, m'has ballat? Ja li aguanto el bolso. No, ja li aguanto. Perquè els bolsos es posen al mig de la rotllana, no? A vegades? No, ja li aguanto, ja li aguanto. No, si no hi ha aquella cadira. Aquell forat de la pedra, aquell forat de la pedra. Aquell forat de la pedra, no, que ens el fotran allà. No. Ja buscaré una cadira. Les senyores el guardaran. No, però hi ha una senyora que fa punta allà, eh? Que ja la faci dreta. Va. Endavant. Va. Endavant les atxes. I on vols anar? I quin costat vols anar, tu? Quin ballador vols tu? Mira, aquest senyor d'aquí, eh? Aquest senyor d'aquí. A mi és aquests dos senyors que van a poc com nosaltres. Jo al costat del senyor i tu al costat de la senyora. Papa, sisplau. La mare que la va parir, no vol fer anar tan xic com jo, eh? La mare que la va parir, ha dit, eh? La mare que la va parir. Va, que us espero aquí, va. A veure, sisplau. Aquí al costat, aquí, amb aquest del jacé ratllat. Aquesta senyora del jacé ratllat, que van com nosaltres anirem, més o menys. Va, sisplau. Hòstia, bo. A l'ataque, a l'ataque.
A on? A on? Aquí, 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 aquí. Aquí, aquí. Senyors, que ens hi volen. Em veig un moment, a veure si ens en sortim. Sí, aquests sí que assumeixen riscos. Yeah. Ui, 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 ui. Reflexes, no?, per dominar això. Sí, sí. 140 quilos pesa aquesta moto. I és que van derrapant, sortint i entrant a la curva, és acollonant. És que... Mira, mira, es posa a 300 a la recta. Sí, sí. És que l'impressionant és la frenada que foten. Mira, mira, mira. Com l'ha aguantat, eh? Això és que és difícil. Que fort. Ara. Els Roca tenen la complicitat i la confiança que només hi ha entre germans. En Joan és el xef, en Josep el sommelier i cap de sala, i en Jordi l'encarregat de les postres. Un equilibri delicat que fins ara sempre han sabut mantenir. Recordeu qui va ser el primer client que vau tenir al celler de Can Roca? El vàrem enganyar. I en aquell moment va vindre... En aquell moment era en Quim Nadal, alcalde, sí, sí. Va passar per aquí, és veritat, aquell dia en Quim Nadal passava per aquí i van dir, passi, passi. I en aquell moment tampoc li varen dir que estrenava en restaurant. De fet, no va saber ningú. A poc a poc va anar vinguent gent que eren clients de Can Roca i que venien per curiositat a veure què feien els fills aquí al costat. I què li veu donar a l'alcalde de Girona? Un plat, sí, que de fet ens el va demanar durant molt de temps, que era un plat dels primers que vàrem fer, que era el pastís de carbassó i marisc al cava. Sí, i més recordo que en aquell temps també jo, com que havia estudiat a l'escola d'hostaleria, doncs sabia pelar una taronja i fer els graells netejats, i me'n recordo molt bé, que sempre que venia em feia fer això. Si el celler fos una persona, quin òrgan seria cadascú de vosaltres? Ostres. No ho sé. Bueno. No ho sé. El cap. El nas. L'olfacte el portem tots tres. El nas està competit, la cosa. Jo faig més gros, per això. Sí? Sí, sí, sí. El cor, què? Jo em quedo el cor. I a mi em queda l'estómac. Però anem més envall. Esquieto. Esquieto. Pit i collons. Pit i collons. Exacte. No havia pensat mai en això. Quines coses. Quines coses de preguntar. Tio, ara... A tu què és el més bonic que t'han dit d'un postre que hagis creat tu? Carai, doncs passa molt sovint que molta gent, tant com passa en plats... Queremos un hijo tuyo, no? Això t'ho deien a Mèxic, no? Sí, això sí. A l'últim congrés de cuina. Des del Sacari. Ah, sí? Sí, algo així. Guapo, sí, bueno... És un rockstar. És un rockstar, sí. Sí, no, no, la cosa és que molta gent diu que se'l passa, que és el millor postre que s'ha menjat mai, no? I això és... Això és el collonant. Sobretot quan és gent gran, que ha menjat molt i que ha viscut molt i que ha viatjat i que s'ha sentit tan a gust a casa, tan ben atès, però que al final el que l'ha emocionat és el postre, no? Que tot l'altre està molt bé. És normal que sigui al final. Però que al final... Hòstia,
El postre ha sigut el detonant de la meva eufòria. A mi em diuen el vi, veus? És el que passa. La gent té unes ganes de quedar bé. A mi em diuen molt bé tot, però els postres... Mira, porto... Tota la trup. Tota la trup, tota la trup. Hola, què tal? La meva dona. Hola, Albert, què tal? La Marina. Hola, guapa. Què tal? En Marc. Home, és fill teu, eh? Sí. No? Hosti, quina fotocòpia, no? Sí, sobretot aquesta part d'aquí, no? Així acaben de venir els altres. Passeu, passeu. No, no. En Martí. Què tal? Ets fill d'en Josep. D'en Josep, la Maria. Hola. La Xavi, la dona de Josep. Com estàs? Estaves treballant fins ara, no? Una miqueta, sí. Toca. L'Ale. Hola. Hola, l'Ale. En Jordi. Encantada. Ah, molt bé. Tu eres la mexicana? Sí. Ah, sí, sí. Molt bé. Sí. Perfecte. Bueno, tots ja podem anar a dinar, no? Un arròs? Arròs, ja? Per la Montserrat, el cap de setmana no pot acabar millor. Com a totes les àvies, li agrada tenir la família a prop. I com totes les àvies, la seva preocupació no és que mengis, sinó que repeteixis. Amor, treball, esforç i humilitat són al voltant d'aquesta taula. Aquest és el seu llegat. Això és Can Roca. Joan, tu et veus a l'edat de la mare al peu del canó i cuinant, encara? Ostres, per què no? No ho sé. Per què no? El nivell que estem ara és difícil, eh? El nivell és molt alt. I és veritat que és un nivell d'exigència amb el que ens hi sentim còmodes i que ens agradaria allargar-ho tant temps com puguem, perquè és un moment, a més, dolç, no?, aquest que estem vivint. Però aquesta intensitat amb la que treballem és difícil, no?, poder-la mantenir molts anys. La mare feia que no amb el cap, no? Jo espero que no, perquè si han d'anar fins als meus anys atabalats com ara, no, per favor, que no viuran. Com si vostè hagués anat tan descansada tota la vida, no? Exacte. Bueno, però jo ja està fet, ells són els fills. No voldria que ho fessin tant com jo. Hi ha la possibilitat que un dia diguis, mira, tanco el celler i agafo Can Roca jo, i torno a fer menús de 10 euros, i s'ha acabat Estrelles, i números 3... Vols saber que alguna vegada ho he pensat? Això la meva mare no ho sap. Alguna vegada ho he pensat. Jo sí que ho he pensat. Ah, sí? I tant. Oh, i tant. No havíem parlat mai, això. Saps amb qui en parlem? És amb en Martí. Ah, sí? I tant. En Martí. En Martí qui és? El nen. Martí és el fill de Josep. Sí. Quan pensa uns anys vista, quan pensa en el futur, el dia que vostè no hi sigui d'aquí molts anys, com li agradaria que anés, això? Jo penso que quan jo no hi sigui, en vez de tornar a Can Roca, potser tancaran la porta, no ho sé. Què dius, ara? O no ho sé. No ho sabem. És igual, que facin el que vulguin. Jo, mentre me'n vagi tranquil·la i la cosa vagi seguint, i me'n vagi jo primer, però el de més, sigui el que hagi de ser, ja està. Se'mmeixa, clar. Però bueno, jo espero, de modo, que dels nets o netes, algun agafi el seu. I aquí en Martí diu, sí, jo... Perquè és l'únic que una vegada m'ha fet el sopar, alguna vegada. En Martí. Ja té un net que li fa el sopar. I tant. Escolta... Que, no sabia. Sí, en Marc no, eh? En no, Marc, no. Una paella, el teu fill, no. Però en Martí, un dia sí que estava molt cansat. Ai, Martí, estic tan cansat. Diu, vols que te faci el sopar? Dic, sí, què me'l pots fer? Diu, doncs ja està. Una truita. Està resolt, sí, això. Sí, me'l va fer la truita, el pa amb tomata, me'l va servir. Dic, ui, Martí, aquest sopar és el millor de tota la vida. Millor que el d'ahir.